entre tots acabeu d'escoltar la Coral per la Independència, que s'estrena avui. Està format per diferents membres de diferents instituts de Manresa i la comarca que voluntàriament han volgut participar en l'acte de tots ells dirigits per Maria Guardó i que ens ajudaran a cloure l'acte d'avui més tard, quan hi hagi acabat tots els parlaments. Ara els acomiadarem i després el resolem. Un aplaudiment per la nostra. Qüestió de donar a mi sembla que m'he fet tota la vida, perquè avui de multa.
Pel Manresa per la Independència, que avui també de bon vespre tots sigueu molt benvinguts en nom, com us deia, de Bages per la Independència. El camí cap a la sobirania, amics, és un camí llarg i de vegades representa una tasca llarga i feixuga, és una cursa de fons. Una tasca diària que requereix unitat i esforç per aconseguir que aquesta taca del pensament independentista es vagi expandint per tot arreu. I el d'avui, amics i amigues, és un nou acte de reafirmació nacional. Em direu, hòstia, un altre? Sí, un altre. Li hem dit que en els últims 2 anys n'hi ha que ja ens hem acostumat a reafirmar-nos nacionalment unes 70 o 80 vegades al dia. Però no n'hi ha prou. Hem de continuar insistint, units i amb força. Personalment, com a català, si hagués cobrat totes les vegades que he enfervorit les masses, ja seria milionari. Però no n'hi ha prou. Avui necessitem un altre d'unitat. Subratllar la unitat perquè serà clau a la ballada que avui hi ha. Perquè la unitat, l'empenta i la convicció són claus per continuar lluitant per la causa. Pensem un moment en el camí que hem fet en els últims 3 o 4 anys. No ens podíem pensar fa 3 o 4 anys que l'independentisme, que el sobiranisme hauria calat tant en la població com ho ha fet i que es col·loqués tant en l'agenda política, sobretot. I aquest camí l'hem fet units i l'hem de continuar fent units. A Manresa, per exemple, la primera edició de la Marxa de Torxes per la Independència, al setembre de fa 3 anys, va propiciar tot el moviment que va conduir el referèndum del 23 d'abril de l'any següent, que va permetre a bona part de la comarca votar per la independència del nostre país. Va néixer de les plataformes transversals a Manresa, al Bages i al conjunt de poblacions de la comarca. Després de la consulta, les plataformes locals van decidir continuar treballant a la conscienciació ciutadana i a la canalització d'iniciatives que contribueixin a escampar el pensament sobiranista, com ara la mateixa Marxa de Torxes, que enguany celebrarà la 4ª edició, si no vaig errat, el Mica Bages per la Independència, que arribarà a la segona edició. Aquesta activitat no s'interromprà, però ara Manresa decideix, Bages decideix, s'integra a l'Assemblea Nacional Catalana, el que seria Bages per la Independència o Manresa per la Independència. Ens ho explicarà tot seguit, fent balanç de la feina feta, el portaveu de Manresa decideix i Bages decideix, Josep Cabot. Bona nit, amigues i amics. Fa només 2 anys i mig se celebrava a Arenys de Munt la primera consulta sobre la independència. Era el 13 de setembre de 2009. Seguint aquell exemple, en pocs mesos, a centenars de municipis van néixer comissions locals per fer la mateixa consulta. I milers de ciutadans van sortir a dir que sí. A Manresa gairebé 12.000 persones. I a tot el Bages, més de 30.000. Encara que fa ni un any, les consultes acabaven, ja ho recordareu, a Barcelona el 10 d'abril del 2011. I a partir d'aquell moment ja se'n podia fer un balanç global, però imprevisible i sorprenent. Aquella espurna que s'havia encès a Arenys de Munt s'havia escampat per tot el país. I amb una organització basada exclusivament en voluntarietat local, gairebé 900.000 catalans van participar en multitud de referèndums muntats sense suports oficials, amb pocs mitjans econòmics i amb ben poca publicitat. Uns referèndums certament no vinculants, però políticament importantíssims, perquè el 92% d'aquells 900.000 votants deien que sí a la independència de Catalunya. A partir dels referèndums ja tothom és ben conscient que el debat sobre la independència ha canviat de grau. Ara ja és al carrer. El país està canviant. En poc temps han passat moltes més coses. La sentència del Tribunal Constitucional que escapça l'Estatut, la gran manifestació del 10 de juliol, les eleccions municipals, el Parlament i el Congrés, que van ser tot un cicle electoral que enforteix les expectatives nacionals. I alhora la continuació de la crisi econòmica,
la consciència creixent que l'espoli fiscal és insuportable i la sensació general que les coses no poden seguir d'aquesta manera. I més encara, més coses encara, com les contradiccions i enganys habituals del govern Zapatero i el perill greu que suposa per a la nostra nació la majoria absoluta del govern Rajoy. Tot això va provocant que el posicionament independentista sigui cada vegada més clar, que cada vegada més ciutadans, més personalitats, més grups polítics i més institucions socials i econòmiques pensin que la independència és l'única solució possible. Certament, el país està canviant. El desig d'independència s'ha convertit ara en un ferment actiu i alhora atractiu. La independència mobilitza gent de totes les edats i de tots els estaments. I la prova és aquest teatre conservatori aquest vespre ple de gom. El país realment està canviant. I mentrestant ho anem veient tot més clar. La independència no és un partit, però requereix milers i milers de partidaris. No n'hi ha prou, evidentment, amb els que som aquí, per entusiastes i per llançats que siguem. No n'hi ha prou ni tan sols amb aquells 30.000 vegencs i vegenques que van votar que sí a les consultes que es va fer l'any 2010. No n'hi ha prou. La nostra responsabilitat és que siguem molts més, que siguem molts més milers, que siguem la majoria més franca i més absoluta de la nostra població. I aquesta és una feina que ningú no pot fer per nosaltres. Per això, els partidaris vegems de la independència ens hem d'organitzar. I ho hem de repetir. La independència no és cap partit. És tot un moviment. És un estat d'opinió. És tota una manera de pensar. És una onada que ens ha de submergir i que ha de clar a fons tots els partits polítics, les organitzacions socials, les entitats, les associacions més diverses i que ha de penetrar en el pensament de la gran majoria de la nostra població. Però si volem aconseguir aquest gran abast, hem de saber explicar el per què. Si volem el suport de la majoria de ciutadans del Bages, hem de ser capaços de fer entendre que la independència té dos objectius fonamentals que es complementen l'un amb l'altre. D'una banda, la independència vol dir, evidentment, millorar el benestar dels ciutadans, disposar dels recursos que generem, sense espolis, solucionar-nos nosaltres mateixos els problemes i tenir veu pròpia a Europa. I d'altra banda, independència vol dir, també, evidentment, assegurar la continuïtat de la nostra nació, enfortir la nostra cultura i protegir la nostra llengua. Hem dit que el país està canviant, però només si expliquem bé aquests dos objectius serem capaços de mobilitzar la gent del nostre territori per aconseguir-los. I és que la nostra comarca no pot quedar enrere de cap manera. En el marc del moviment per la independència que s'està organitzant a tot Catalunya, el Bages ha d'estar en primera línia. Caldrà gent que hi treballi arreu. Caldran assemblees locals ben constituïdes i ben nombroses a tota la comarca. Fins ara ja n'hi ha de formades a Manresa, a Sant Joan, a Sant Fruitós i a Castellbell. Però hem d'anar molt més enllà. Cal que s'animi la gent dels pobles més grans de la comarca, la gent de Sallent, de Balsareny, de Navàs, la gent de Cardona i de Súria, la de Moià, la de Sant Vicenç, la de Monistrol, i també la de Sant Badó, la de Navarcles, de Sant Fruitós, d'Artés i d'Avinyó. I s'ha d'organitzar també la gent dels pobles que no són tan grans. La gent de l'Estany i de Santa Maria d'Oló, la gent de Castellnou, la de Canius, la de Sant Mateu, la gent del Pont de Vilomara, de Castellgalí, de Fonollosa, de Mura i Talamanca, de Marganell, de Guardiola, de Calders i de Monistrol de Calders. I fins i tot s'ha d'organitzar i s'ha d'animar la gent dels extrems de la comarca, la de Gaià, la de Sant Feliu Sasserra, la d'Aguilar, la de Castellfollit. Cal que s'animi i que s'organitzi del tot el Bages. Cal que es mobilitzin altre cop aquells que amb esforç i amb empenta van promoure en el seu moment les consultes sobre la independència. Cal que es tornin a mobilitzar tots aquells acompanyats ara de molts altres. I s'ha de fer també una crida a tots els grups polítics, a les organitzacions socials i econòmiques, a les entitats i associacions de tota mena. Hem repetit que els
partidaris de la independència, no constituïm cap partit, sinó que hem de configurar un gran moviment col·lectiu, una manera de pensar, un gran estat d'opinió. Per tant, els grups i les associacions tenen un paper important en la promoció d'aquestes dues finalitats de la independència, el benestar dels ciutadans i la continuïtat de la nació. Qui pot ser contrari a aquests objectius? Qui se'n pot desentendre? La independència no és una qüestió partidista, sinó una aspiració nacional. Les entitats culturals i esportives, les socials i econòmiques, les educatives, les veïnals, les culturals, les juvenils, les de lleure, etc. Totes han de participar també decididament en aquesta feina d'animació local, d'animació comarcal, d'explicació i de suport d'allò que serà imprescindible de fer en els temps que vindran. Aquest, doncs, és el missatge que volíem transmetre a tot el Bages. Organitzem-nos. Organitzem-nos arreu de la comarca perquè hi ha un moviment per la independència potent i ben estructurat. Un moviment de vegencs i vegenques de tota mena, que se sentin responsables en aquest moment difícil de donar la resposta que el país necessita. La nostra nació té més de 1.000 anys i en aquests més de 10 segles hem aconseguit de suportar tots els temporals de la història i encara som ben vius. Si hem arribat fins aquí, hem de superar també ara la crisi que fa patir a tants ciutadans i hem d'avançar en el camí cap a la independència com fan altres nacions d'Europa en aquest moment. Consolidant, doncs, el Bages, el territori que és la nostra responsabilitat directa, un moviment de gent ampli i consistent que continuï la línia que van marcar els 30.000 ciutadans que van votar favorablement a la independència no fa gaire temps. És un patrimoni que no podem perdre de cap manera. Mantenir-lo i fer-lo créixer és justament el propòsit d'aquest acte. I acabo. Salvador Espriu, en ple franquisme, llançava aquell plany extraordinari. Com és llarg d'esperar un alçament de llum en la tenebra. Amb el doble objectiu de la independència hem d'alçar justament una torxa potent que il·lumini aquesta tenebra que ja fa 300 anys que dura. I com a contrapunt, un home del Bages, precisament, deia fa ben poc: si ens devem ben d'hora i treballem fort, aquest país és imparable. I aquesta és la qüestió. Amigues i amics, que així sigui. Som catalans, de Catalunya. Som aquí. Som un poble pacífic. Aquesta és la nostra bandera. I aquesta és la bandera de la nostra lluita per la llibertat. Tenim les nostres pròpies tradicions, llenguatge, cultura, costums, patrimoni i la nostra pròpia història. Som una nació de treballadors. I lluitadors. Cançons. I vivim en un nou dia.
estat d'Europa. Com el que veurem a continuació són vídeos que estan a la xarxa de YouTube que podeu tornar a veure, recomanar, enllaçar on vulgueu i sempre que vulgueu. Des de poc temps després d'haver-se fundat l'Associació de Municipis per la Independència, la ciutat de Manresa ja en forma part. És important que el nostre municipi i la seva àrea d'influència tingui una ascendència institucional positiva vers el diàleg i el pensament sobiranista i l'autodeterminació. Com deia a l'inici de l'acte, la d'avui és una vetllada d'unitat i de proposta de treball conjunt entre persones, entitats, col·lectius, partits polítics i institucions. La institució més representativa de la ciutat és l'Ajuntament i com a anfitrió dels nostres conferenciants forans i màxima autoritat de la ciutat intervé ara a l'acte d'aquesta vetllada l'alcalde de Manresa, Valentí. Bé, bona nit. Realment fa goig poder veure el Teatre Conservatori amb aquesta munió de gent que doneu suport avui al moviment independentista, a l'aposta per una Catalunya lliure, i avui que a mi, com a historiador, m'agradaria reforçar els vincles que té Manresa en la seva trajectòria i de cara al que hem d'anar a aconseguir, aquest esdevenidor en el que haurem de lluitar fermament, però en el que aconseguirem segur la victòria. Abans de fer aquest repàs històric en el que Manresa és protagonista, deixeu-me que com a alcalde anfitrió i com a persona que ha d'acollir en nom de la ciutat els conferenciants que han vingut avui, donar-los la benvinguda a l'alcalde de Vic i a tots els representants de l'Assemblea Nacional Catalana per constituir-se properament el 10 de març a Barcelona. Institucionalment, aquesta és la meva, diguem-ne, funció en aquest acte, però personalment i políticament penso que, com ha dit el presentador Carles Claret, aquest és un municipi que ràpid es va adherir a l'Assemblea, diguem-ne, com a municipi que està a favor de l'Associació de Municipis per la Independència. Quin és el motiu històric que reforça la presència de Manresa en aquest moviment i per quina raó avui aquesta ciutat al final dona sempre la resposta en moments històrics com aquests? I avui estem vivint un moment històric, tots els que estem aquí al Teatre Conservatori, amb normalitat, amb convicció, amb compromís i sobretot convençuts que l'Assemblea Nacional Catalana és el camí en base a l'Associació de Municipis per la Independència que ens portarà a aconseguir el que tots els que estem aquí almenys anhelem i que hem de fer possible que sigui una opció majoritària no només a Manresa sinó al Bages i a tot Catalunya. Els tres moments històrics que jo crec que hem de referir-nos avui per reafirmar aquest compromís que la ciutat de Manresa, dels nostres avantpassats i de tota la gent que ha fet possible que siguem sempre referits com una ciutat molt compromesa, molt nacionalista, crec que els tenim tots presents, però és bo un historiador, encara que no exerceixi, els recordi. En primer lloc, l'Assemblea de la Unió Catalanista el 1892, que va fer les bases de Manresa i que recorda en el saló de sessions i de plens de l'Ajuntament de Manresa aquesta força que sempre ha tingut aquest territori i que és un primer pas, si voleu, tímid, però que es va fer fa 120 anys. I 120 anys enrere, el que van fer els nostres avantpassats el 1892 és un motiu de joia perquè aquesta ciutat ho recordi i avui especialment. Un altre moment històric que tots plegats ens n'hem de sentir orgullosos és l'Assemblea de Catalunya, que va tenir una gran transcendència a Manresa i al Bages per reconduir la transició cap a les llibertats i la democràcia. I Manresa hi va jugar un paper destacat en aquesta Assemblea del Bages, propiciant el canvi democràtic i les lluites, la llibertat, l'Estatut, en uns moments en què la societat esperava canvis urgentment. Manresa i el Bages van jugar aquest paper destacat en l'Assemblea del Bages. La presentació del llibre commemoratiu
feta fa uns dies a la nostra ciutat i posteriorment a Barcelona per part de l'historiador Martí Oriol Luján, és una mostra, i qui tingui oportunitat de llegir-lo detingudament, és una mostra de com el compromís d'aquestes terres i de la gent d'aquestes terres va fer possible el paper destacat que en aquell moment la ciutat i la comarca van tenir en l'Assemblea del Bages. I el tercer moment històric, deixeu-m'ho dir, és avui. Neix avui i no el dia que el ple de l'Ajuntament va mostrar la seva adhesió a l'Assemblea de Municipis per la Independència. Avui, amb aquesta resposta social, omplint el Conservatori en un dia, un divendres fred i plujós de gener, és quan la resposta de la societat civil, la presència de tota aquesta munió de manresans, molt més significativa que l'adhesió que també ho va ser, però que vam fer els diversos partits en l'Assemblea de Municipis per la Independència, és el que ens ha de donar força per entendre que estem en un moment històric i aquesta avui és una nit històrica. És el resultat lògic dels moments que vivim i posa en evidència que l'independentisme està creixent, està tenint un suport social que, com deien abans alguns de les dues persones que m'han precedit, perquè jo el Carles Claret no el veig com un presentador, diguem-ne, estrictament presentador, el veig com un dels conferenciants que al llarg de la nit dirà més coses, i l'amic Josep Camprubí sí que també ho ha dit, és evident que els moments que vivim posen en evidència aquesta necessitat de caminar cap a la independència. L'independentisme creix i els ajuntaments no ens podem quedar al marge d'aquest moviment. En altres moments històrics calien altres estratègies més conciliadores. Jo sempre he confessat que n'era partidari en moments de la meva trajectòria vital. Pensava que els podríem convèncer i aconseguir quelcom que ara ja veig que no podem aconseguir si no és a partir de la independència. Per raons professionals he viatjat molt per fora de la nostra nació i aquest viatjar arreu m'ha permès arribar a la convicció que l'únic camí és l'independentisme. Sempre havia cregut que aquests objectius polítics que necessita Catalunya els podíem aconseguir amb el diàleg i la negociació, ja ara rotundament estic convençut de que no és així. Les condicions polítiques dels dos grans partits espanyols són semblants i tenen un ampli suport social que es tradueix en un bon nombre de vots que els acaben col·locant al govern de l'Estat. Però, com s'ha dit avui, nosaltres a Catalunya tenim una força transversal, una força que ha de ser des de la societat civil, com ho és aquesta convocatòria d'avui, com ho han estat altres moviments significatius en la història de Catalunya, encara que ens remuntem a 120 anys, en el cas de Manresa i en el cas de les bases de Manresa, però que ha estat constant per aconseguir aquests passos que ens han portat a la situació d'avui. I la situació d'avui ha de ser la societat civil, amb la participació dels partits polítics de les institucions, però amb el compromís de la gent que viu, amb el sentiment que s'ha cantat al Cant dels Segadors en l'inici d'aquesta vetllada i d'aquest acte, amb el coral de la independència i bé, el Cant dels Segadors el cantarem després, el Cant de la Senyera, perdoneu, però el sentiment també a vegades traeix la voluntat del qui us parla. Dit això, des de la societat civil crec que és l'únic camí en el que podem aconseguir l'objectiu que pretenem. Però també deixeu-me dir una cosa, i en crítica oberta a tots aquells que fan del sectarisme polític i a nosaltres, per la part que ens toca, com a polítics en actiu, també ens hem de passar pel mateix sedàs, no aconseguirem arribar a les fites que Catalunya necessita. Necessitem fer-ho des de la societat civil, amb unitat, com s'ha dit, i augmentant el nivell de les nostres aspiracions, tots junts, treballant plegats, al marge de partidismes i defensar conjuntament els interessos de Catalunya, com ho van fer fa 120 anys els redactors de les bases de Manresa, els membres de l'exemplar Assemblea de Catalunya i tots els que avui doneu suport amb la nostra assistència a aquest històric acte aquí a Manresa. Moltes gràcies i visca Catalunya!
Entre les moltes iniciatives destinades a escampar i fer repercutir al màxim entre l'opinió pública o discurs independentista hi ha autèntiques perles. Avui en recuperarem una en forma de vídeo, que és el Lead Up per la independència de Catalunya i la resta dels països catalans enregistrat a Vic el 24 d'octubre del 2010. El muntatge té el rècord mundial de més gent participant en aquest tipus de peça audiovisual, que estava tan de moda. Un total de 5.771 persones, entre personalitats, personatges, entitats culturals i col·lectius de la capital usonenca i d'arreu dels països catalans. Una llarguíssima llista d'intervencions al ritme, que ara escoltarem, del tema La flama del conjunt valencià, Obrint pas. A contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. L'espurna de la història i avançant a pas valent hem encès dins la memòria la flama d'un sentiment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. De paraules travessant la llarga nit hem fet de cels, mars i muntanyes vells escenaris d'un nou crit. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment.
gran gest a la David. Dic per un de Manresa, fa poc de sort. Gran gest a la David, ho hem de dir. Doncs precisament David, que el proper orador de la vetllada. La capital d'Osona va acollir l'acte fundacional de l'Associació de Municipis per la Independència a principis de desembre. Josep Maria Vila de Badal presideix aquest col·lectiu que s'ha compromès a treballar pels drets nacionals de Catalunya. L'associació va camí d'agrupar 200 municipis de la nostra geografia. Ara, Josep Maria Vila de Badal intervindrà acompanyat dels municipis de la comarca que ja formen part de l'associació representants d'aquests municipis, que són, els enumero perquè aneu pujant conjuntament amb en Vila de Badal, que pujarà l'últim, són Artés, que podeu anar pujant, Avinyó, Calders, l'Estany, Manresa, el Valentí, Pujant, era aquí, Montsol de Calders, Montsol de Montserrat, Navarra, Navàs, Sant Felip de Serra, Sant Fruitós de Baires, Sant Joan de Vilatorrada, Santa Maria de Bous, Sant Vicent de Castellet, Sallent, Sant Pedro, Súria i el Consell de Macalona. Des d'aquí fem una crida a tots els municipis que encara no s'han mullat, que encara no s'han integrat a l'associació, que ho facin. Així doncs, un cop saludats a tots els seus homòlegs i col·legues, Josep Maria Vila de Badal, bon vulguis. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per convidar-nos aquí avui estar entre vosaltres, alcalde. Moltes gràcies. Tu i jo hem de fer grans coses junts. Vic i Manresa no es poden oblidar que són unes ciutats importants que no es treballar junts pel país, segur que sí. I a tots vosaltres també, gràcies per acompanyar-me aquí dalt. I si estic més ben acompanyat, gràcies. Mireu, el vídeo ho deia molt clar, el primer que hem vist, no? En anglès, no? Deia què és Catalunya i què vol ser Catalunya. Catalunya és un país petit del Mediterrani. Pau Casals ho va explicar-ho així a les Nacions Unides, quan ell va allà a intervindre amb el cant dels ocells. I va dir, jo soc un país molt petit que és Catalunya, però que té gran força. Ho deia molt bé també aquest vídeo. Catalunya té un país que té definit molt bé el seu territori. Sabeu qui som i on estem. Ens conforma un territori. És un país que té una gran història, que ha modulat la nostra cultura, on ens ho diu la nostra llengua. És un país que té la seva pròpia nació. I aquest país ha estat durant molts anys, i avui encara ho estem, trepitjat i reprimit en les seves voluntats nacionals, amb els seus projectes de construcció per una altra nació, que és la castellana, que té un projecte propi que en diu Espanya i que ens obliga per la força a formar-ne part. I això ens ha obligat, per tant, a agafar camins que no són els nostres. I han intentat ells que nosaltres perdem la nostra identitat i la nostra personalitat. Però fa 2 o 3 anys Catalunya va dir prou. Per dignitat, va dir prou. Estem cansats. Comencem el camí de la independència. I aquest dia va canviar Catalunya. Avui fem un acte més d'afirmació nacional. Un acte molt important, perquè convé que de tant en tant, el dia a dia, la rutina la trenquem, per reflexionar junts on som i on volem anar i qui som. I aquests actes realment són emocionants. I tenim a la pell, i tenim a l'ànima. Són actes importantíssims i ens ajuden a pensar que realment això és possible. Aquest país ha canviat. Ho han dit, els meus predecessors ho han dit. Ha canviat. La societat està evolucionant. Cada dia hi ha més independentistes a Catalunya. Avui el periòdico parlava d'un 50%. Realment és un gran èxit, un 50% de gent de Catalunya que pensen que la independència és la solució per nosaltres com a país.
molt important. Municipis per la independència, ho han demanat els companys, avui som 222 ja. I va seguir imparablement. No es pot parar aquest moviment. No pararà ningú aquesta vegada. Hem de treballar junts. Però hem de treballar junts. La nostra història, ens ho ha explicat moltes vegades. Cuidar l'atenció catalana. Treballeu junts pel país. Oblideu-vos de les diferències. Ara hem d'aconseguir la independència de Catalunya. Hem de ser un estat nou, lliure, que treballi per nosaltres i que faci els pactes que vulgui amb els seus veïns. Però hem de ser independents. Però hem de fer-ho junts. No s'hi val començar a buscar protagonismes i avantatges uns amb els altres pensant què en farem després d'aquest país. Ara no toca. Només una etapa de la nostra història hem treballat junts. Va ser l'Assemblea de Catalunya, al final del franquisme. I va donar bons resultats. Es van trobar cohesionats a l'inici de la democràcia. Després van començar a dividir-se i a buscar camins diferents. I és veritat que el catalanisme polític, durant aquests anys, aquests 30 anys darrers, ha treballat per encabir una vegada més Catalunya en el projecte espanyol. Un projecte que contempla un estat espanyol i per tant no és viable per Catalunya. Ho ha intentat. I avui dia l'hem abandonat ja definitivament gràcies a aquesta posició. En Jordi Pujol, el president Pujol, clarament ja diu que la independència és l'única solució al nostre país. Claríssimament. I això és molt important. Però ho diuen grans personalitats de la cultura, de l'esport, també ho diuen, senyors, la solució de Catalunya passa només per la independència, per tenir un estat propi. Per tant, tenim una oportunitat ara d'or i estem treballant bé. L'Assemblea Nacional ho està demostrant. Esteu acollint molts moviments que hi ha hagut independentistes de la societat civil a casa vostra. Esteu aglutinant i esteu fent un front comú. Municipis per la independència està fent el mateix del municipalisme. Un front comú des del municipalisme que no té partits, que no té cap partit. I són tots. El municipalisme és del poble. És de cada un dels habitants dels pobles i ciutats de Catalunya. No és de ningú. I aquest és l'avantatge del municipalisme. Treballarà també transversalment junt amb l'Assemblea Nacional per l'objectiu comú, que és la independència, sense buscar la propietat de ningú. I això és molt important. I aquestes eines, institucional i del ser civil, ens poden portar realment a aconseguir, a forçar el país a aconseguir. Ho han de treballar, ho han de lluitar, no ens ho donaran. Espanya no ens donarà la independència, l'hem de reclamar, l'hem de prendre. Ens ho deia l'altre dia el president de la Generalitat, potser haurem de fer una il·legalitat, ho deia des ben d'interior, però potser haurem de fer una alegalitat sobre les lleis espanyoles. Esclar que sí, segur que l'haurem de fer, perquè les lleis espanyoles no s'ho permetran mai, però hi ha lleis superiors a les espanyoles. Hi ha lleis internacionals i europees que reconeixen el dret dels pobles a la seva autodeterminació, a buscar el seu propi futur. I ho han d'utilitzar. Els partits polítics s'han de mantenir al marge d'aquest moviment. Ja entrarà el seu moment, ja arribarà, però en aquest moment s'han de mantenir al marge. I deixeu-me que ara aprofiti aquesta ocasió, no ho puc deixar de fer, no? Perquè em deien, com pot ser que un alcalde d'Unió lideri un moviment independentista, no? I vull que us ho expliqui, no? Deixeu-me que us expliqui què és Unió. És un moment. Només vull llegir unes paraules d'en Carrasco i Formiguera, dirigent d'Unió Democràtica de Catalunya. I deia una cosa molt important, abans que el fugiressin. Diu, a les vostres mans hi ha el destí del nostre poble. Ho deia, els catalans. Compliu el vostre deure. Volem una llibertat absoluta per vies de la democràcia i de la república formant un nou estat. Això deia en Carrasco. Un nou estat que ens doni una independència absoluta. És que això no és ser independentista. Un dirigent d'Unió Democràtica de Catalunya, l'any, que abans que el mateix Singapur diu això. És que el nostre partit no és independentista. Però s'ha de mantenir un marge. Jo vull formar part de la municipal per la independència des del municipalisme. I això és important, perquè això ens portarà a l'única possibilitat que tenim endavant. Mireu, hi ha molta gent que diu que això no és viable, que no es pot aconseguir, que és una utopia.
Vosaltres mireu, això és una barbaritat, estaven en contra del moviment. Catalans que diuen que això no és viable, que això és una utopia. I Plató diu, si no desitges molt, fins i tot les coses petites que et semblaran grans. I aquesta és una norma molt important. Però vosaltres imagineu els que van pensar que tenien que lluitar contra el franquisme quan els aliats van abandonar Espanya i Catalunya i van consolidar la dictadura de Franco. Aquella gent van pensar en la democràcia i van aguantar la bandera de Catalunya, la nostra cultura, la nostra història. Aquests van pensar mai que no seria possible la democràcia, és clar que s'ho van pensar i per això van lluitar per això. És que nosaltres vam pensar que Catalunya pot ser lliure, pot tenir un estat propi, pot agafar el seu camí propi, que es pot construir com ell creu que s'ha de construir, es pot fer una societat justa, que és el que s'ha de fer els catalans, una societat justa i moderna i avançada, que podem beneficiar i liderar moviments internacionals per fer avançar també la societat en general. Doncs això també ho podem aconseguir, i això és viable. Però és que no heu vist aquest vídeo de dir quina edat tenia amb el vídeo. Hi ha algun català de menys de 40 anys que no sigui independentista? Que no conec cap. O molt poquets. Molt poquets. I aquesta és la realitat. Potser ara podríem tenir algun problema manifestant-se per la independència. I alguns diuen, no, és que la independència actual estem al 50% perquè és econòmica exclusivament. No ens equivoquem. La independència té pàtria. La pàtria té ànima. I els dic, la gent que estem avui aquí, ens estimem Catalunya. I tenim sentiments a favor del nostre país, no només són els diners. Hi ha més coses que els diners. I la pàtria requereix que se l'estimi. I això fa possible que sigui veritat o que un dia siguem lliures. Però jo penso que serà molt aviat. Serà molt aviat perquè Espanya està en crisi. I ho he dit públicament moltes vegades en entrevistes. És el moment. Es debilita l'estat espanyol. No estarà de moda ser espanyol, aviat. Serà un desastre. És el moment. És el moment. 2-3 anys. Sí que vaig dir alguna vegada 2-3 anys. Però per què 2-3 anys? Perquè no hi hagi retorn. Quan hi hagi voluntat de retorn. Comencem un camí que acaba amb un estat lliure, amb un estat propi, amb una independència. Aquest és el projecte que tenim entre tots nosaltres. Penso que l'ocasió ens dava al nostre poble i no la podem desaprofitar. Hi haurà moments de dificultats. Hi haurà gent que ens diran que ens equivoquem. Però nosaltres hem de tenir serenitat, tossuderia i tirar endavant el projecte fins al final. Diu, no pretenguem que les coses canviïn si sempre fem el mateix. La crisi porta progressos. És en la crisi que neix la creativitat, l'inventiva, els descobriments i les grans estratègies. Qui supera la crisi es supera ell mateix, sense quedar superat. Sense crisi no hi ha desafiaments i sense desafiaments la vida és una rutina. Sense crisi no hi ha mèrits. L'única crisi amenaçadora és la tragèdia d'on voler lluitar per a superar-la. Això ho deia Einstein. D'això és el que hem de prendre nosaltres. És el moment de superar-nos nosaltres mateixos, suportar la crisi, crear la Catalunya que necessitem, una Catalunya lliure. Moltes gràcies. Gràcies, podem recuperar el vostre lloc. Quina manera de parlar, Mare de Déu, que bé. Jo, de fet, sempre que escolto un parlament així, és que em venen ganes de dedicar-me de vol. No crec que és alguna coseta, però em ve molt de gust, de veritat. Aneu passant. Molt bé. Sí, de veritat? Ho trobaré. Molt bé. Bé.
Continuem. Som-hi. De fet, ja us n'haureu donat que jo no soc el Carles i no cal ser gaire espavilat. Bueno, diuen que sempre va igual i sempre a última hora ha deixat el cotxe aquí amb els llums d'emergència i res, han vingut dos agents de la policia local i ja la tenim liada. Està aquí darrere. I m'han demanat des d'aquí, sí, ja, que ho tirem endavant això. Bé, mentre estan empaparant el Carles, perquè em sembla que no s'han escaparat, sí, ja me'ls conec, això de la policia local. Des que us han augmentat la motivació, s'hi foten de feina. Ara prou fet. Però bé, doncs res, serà un minutet que el Carles se vingui amb la recepta i continuem. Bé, ja? No? Fem un vídeo o aquí toca ara parlar? Que se l'han endut emmanillat? Collons, que em foten de feina aquest al local, tu. Van motivats, Bueno! Ja. No. Seràs... no. I què he de fer? Vamos. De fet, jo sempre havia volgut ser artista. Però, noi, això no és una oportunitat, això és una putada. Però ja en parlarem. Aviam. Mira, tinc alguna cosa preparada. Jaume! Aviam, em tires aquella musiqueta i comencem? Ara mateix enfilo aquesta culla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a pensar. Cap dels prodigis que anunciaven dramaturgs insignes no s'ha complert. I els anys passen de pressa. De res a poc. I sempre ben de cara. Quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I som on som. Més val saber. I dir. I assentar els peus en terra. I proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies en què els sorolls ofeguen les paraules i amb molts miralls i que estrafem la vida. De res no ens val l'enyor o la complanta, ni el toc de displicent melancolia que ens posem per jersei o per combatre quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim i prou. L'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul per viure. Posem-nos dempeus. Altra vegada. I que se senti la veu de tots solemnement i clara. Cridem ben fort i som i que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li pagui. I via fora, que tot està per fer i tot és possible. Gràcies. Continuarà treballant. Seguim. La tasca que portem a terme des de Manresa i des del conjunt de la comarca serà només la pota, podríem dir, territorial d'un gran conjunt que es materialitzarà en l'Assemblea Nacional Catalana que quedarà constituïda el proper 10 de març. El procés fins a aquesta fita arranca la primavera de l'any passat en la conferència sobre l'estat propi. Un moviment que neix després de l'onada de consultes sobiranistes i la gran manifestació de Barcelona del 10 de juliol del 2010, probablement les dues fites més importants i més representatives del moviment
independentista en els últims temps. Avui tenim a Manresa un dels impulsors de la conferència i del procés que aporta cap a l'Assemblea Nacional del dia 10 de març. És en Pere Pugès, aquí ja demano que vagi pujant a l'escenari. És arquitecte de professió, però el Pere, després d'una trajectòria política i en el camp de la normalització lingüística, en els darrers anys ha militat en col·lectius de caràcter sobiranista. L'acompanyarà avui aquí damunt de l'escenari. Gràcies, Pere, per venir. Els representants de les assemblees que ja estan treballant amb la partícula per la independència, Manresa per la independència, Vilatorrada i Torroella per la independència, que pertanyen a Sant Joan de Vilatorrada i Sant Martí de Torroella, Sant Fruitós de Bages i Castellbell i Albinar. Els seus representants també poden pujar amb el Pere, que és qui ara ens adreçarà unes paraules. Us recordem que si voleu inscriure's a l'assemblea del 10 de març, hi ha obertes les inscripcions, només heu d'anar al web assemblea.cat i fer la vostra inscripció. Saluden aquí tots, de la mateixa manera que abans hem dit, compte, els municipis que s'adhereixin a l'associació, també la gent dels pobles de la comarca que creïn la seva assemblea territorial. Dit tot això, tot per tot, endavant. Gràcies per convidar-me, de fet, en representació de les més de 150 assemblees ja constituïdes arreu del país i d'aproximadament 80 o 90 que de pressa, com sempre fem les coses, quan ja toca fer l'Assemblea Nacional el 10 de març, ens hem posat a córrer i hi ha dies, hi ha caps de setmana com aquest, que està previstes més de 10 constitucions d'assemblees. Però de moment és així que fem les coses i estic segur que la fita de 250 assemblees el 10 de març és al vostre abast. Ens cal treballar molt, ho estem fent i segur que ho aconseguirem. A mi em toca explicar-vos en nom de tots aquests companys i companyes que estem treballant en aquest projecte, em toca explicar-vos una mica quins són els nostres objectius, quines són les nostres propostes i com veiem el nostre treball. M'agradaria disposar de temps suficient per explicar-vos els detalls dels primers moments, ara ja fa més de 2 anys, en què vàrem començar a construir això que comença a ser una realitat imparable, l'Assemblea Nacional Catalana, l'ANC. Com que correria el risc de fer-me llarg i pesat, i tot i així deixaria moltes coses, us remeto a la lectura d'un llibret blau que trobareu fora, a l'entrada, i que hem titulat 175 raons de pes per a l'estat propi. A més d'aquestes 175 raons, hi trobareu la torna, allò que quan anàvem a comprar el pa, els que tenim la meva edat, no sé si encara passa en algun lloc, quan no feia el pes ens deien la torna. Aquesta torna ens recorda que la raó més important és que amb la independència podrem dedicar totes les energies a construir el nostre propi estat en lloc de malgastar-les discutint sobre Espanya i quina mena de relacions hi hem de tenir. I potser aquesta és la raó de ser de l'Assemblea Nacional Catalana. Construir el nostre futur en positiu, sense recórrer al plany i al memorial de greuges persistent. En la declaració fundacional aprovada en la Conferència Nacional per l'Estat Propi del 30 d'abril de l'any passat, que va donar origen a l'actual procés constituent de l'Assemblea Nacional Catalana, es diu: l'ANC promourà les accions necessàries per obtenir un suport social majoritari als seus objectius nacionals. Aquest és el gran objectiu de l'Assemblea, arribar a tenir la majoria social a favor de l'estat propi. I, com molt bé ens ha recordat en Josep Maria Viladebadal, ara és el moment, ara podem fer-ho i, a més, ho podem fer bastant de pressa. Aquests objectius nacionals que estan recollits en aquest llibret blau
que us he comentat i que vam aprovar en la conferència són 4. El primer, recuperar la independència de Catalunya constituint un estat de dret, democràtic i social. El segon, accedir a la independència exercint el dret d'autodeterminació nacional reconegut i proclamat pels pactes internacionals. El tercer, formar una majoria al Parlament de Catalunya que encomani al Govern de la Generalitat la convocatòria d'un plebiscit d'autodeterminació nacional sota garanties internacionals o bé que proclami la independència i constitueixi l'estat català sobirà. I quart, tractar amb la Unió Europea, un cop s'hagi establert l'estat català i se n'hagi aprovat la Constitució mitjançant el referèndum, la permanència de Catalunya dins la Unió i alhora gestionar el reconeixement de Catalunya per les Nacions Unides i per cadascun dels seus estats membres. A la societat civil, els ciutadans que ja tenim clar que el nostre objectiu és tenir un estat propi el més aviat possible, ens correspon organitzar-nos per treballar plegats, per aconseguir 3 fites molt concretes. Convèncer la majoria dels nostres conciutadans dels avantatges de disposar d'un estat propi. No els demanem que es tornin independentistes. Els demanem que, pensant en els seus interessos i els dels seus fills, votin a favor de la consecució de l'estat català. La segona fita, empènyer els partits polítics catalans perquè facin seu de forma explícita aquest mateix objectiu. I tercer, mostrar a la resta del món, de forma clara i rotunda, que som una àmplia majoria els que volem el propi estat. L'Assemblea Nacional Catalana, però, només és un dels 3 braços del moviment per la independència que estem bastint entre tots. Les institucions i la societat civil han de jugar un paper fonamental en el nostre procés d'alliberament nacional. La majoria social favorable només serà possible amb la unitat d'acció política i social i amb una organització i funcionament modern. Cadascun d'aquests 3 braços té un paper a jugar i les accions de cada braç han de formar part d'un pla sòlid i ben treballat, perfectament coordinat i programat per arribar al moment en què una àmplia majoria social del nostre poble vulgui el mateix, una república catalana reconeguda com a estat lliure entre els altres estats sobirans. Per aconseguir-ho, però, no n'hi haurà prou en creure que obtenint el suport majoritari del nostre poble ja estarà tot fet. També hem de treballar, ja des d'ara, per les vies que la diplomàcia ha emprat des de sempre. I, com diuen els diplomàtics d'ofici, la seva feina no vol soroll. Almenys soroll directe, però ha de rebre el suport del soroll democràtic que fem des de dins del país. I n'haurem de fer i molt. Intentaré presentar-vos de forma sintètica el full de ruta que us proposem. Un full de ruta amb punts àlgids d'aquest soroll democràtic que us deia. Un full de ruta que en una primera etapa preveu dotar-nos d'una estructura organitzativa àmplia, unitària, transversal, que arribi a tots els racons del país i en una segona etapa a fer tot el soroll necessari per engrescar els nostres conciutadans i fer arribar les nostres reclamacions arreu del planeta. El primer pas, la constitució definitiva de l'Assemblea Nacional Catalana a partir de la participació d'unes 250 assemblees territorials i sectorials i de més de 7.500 inscrits, el volem fer el proper 10 de març. I avui estem aquí per convidar-vos a participar en aquest procés constituent. Encara tot el que fem ho podem fer entre tots, encara sou a temps a participar-hi, encara podem decidir, encara està per decidir tot el que estem fent, des de la pròpia estructura de la que ens volem dotar fins al full de ruta que ens ha de portar la independència. La primera gran acció en la que ja hem començat a treballar és la celebració de la Marxa per la Independència. Una marxa que, organitzada en 10 columnes,
recorri tots els racons del país des del 23 de juny d'aquest any i, quasi 3 mesos després, acabi en una gran manifestació l'11 de setembre, a Barcelona, al Passeig de Gràcia, on conflueixin les 10 columnes i siguem capaços d'acabar amb la fragmentació de les manifestacions independentistes dels darrers anys. La marxa ha de servir-nos per moltes coses, però sobretot per superar el nombre de 500 assemblees locals de l'ANC ja constituïdes i per incorporar a aquest procés i de forma massiva els nostres joves. Són ells els qui han de rebre els beneficis de disposar d'un estat propi i són ells els qui s'han d'engrescar en aquest projecte. Són ells els qui ens han de desplaçar a l'hora de construir l'Assemblea Nacional Catalana, almenys els qui, com jo, ja vàrem estar treballant en la construcció de l'Assemblea de Catalunya dels finals del franquisme. En aquella època foren principalment els joves qui vàrem empènyer el projecte i ara ha de tornar a ser així o no serà. Aquesta marxa també ens ha de fer servir per arribar a tots els ajuntaments de Catalunya que encara no ho hagin fet la proposta d'adhesió a l'Associació de Municipis per la Independència de la que ens ha parlat l'alcalde de Vic que m'ha precedit. Aquesta associació va començar a fer els seus primers passos a partir de la iniciativa de 2 alcaldes ideològicament tan distants com el de Vic i el d'Arenys de Munt, un d'Unió Democràtica i l'altre de les CUP, i que ara comptava el suport de tots els municipis amb majories formades per Convergència i Unió, Esquerra Republicana, Iniciativa per Catalunya, Reagrupament, Solidaritat i, per què no, també del PSC, almenys d'aquella part que conforma l'ànima catalanista, avui tan poc visible com real. El treball conjunt de les assemblees locals de l'Assemblea Nacional Catalana i dels nostres ajuntaments ha de permetre celebrar el més aviat possible i tots al mateix dia un referèndum amb la mateixa pregunta o semblant que es va fer a Arenys de Munt. L'objectiu és ambiciós. Si les consultes populars varen aconseguir prop de 900.000 votants, ara hem de passar dels 2.400.000. El repte és dur. Els nostres alcaldes i regidors han de saber que molt probablement estaran fent el primer gran acte de desobediència civil a l'estat espanyol, però han de saber que al seu darrere, al seu voltant, ens tindran a tots nosaltres per protegir-los. Aquestes dues grans accions han d'anar acompanyades arreu d'una munió d'actes de tot tipus, de conferències, d'accions locals, que tinguin un únic objectiu, la conscienciació del màxim nombre de ciutadans que fins ara no senten aquest procés com a propi. Hem d'aconseguir, entre tots i fent tot el rebombori possible, que els nostres conciutadans escoltin els nostres arguments i que aquest soroll traspassi les nostres fronteres. El que passi a partir de la celebració d'aquest referèndum municipal és avui imprevisible. Els qui estem impulsant a l'Assemblea Nacional Catalana, i pel que veig també els que estan impulsant l'Associació Municipis per la Independència, estem convençuts que ben aviat nosaltres proposem que ens marquem una fita i que sigui a finals de la primavera de 2013 es facin aquests referèndums. Aquell dia ha de ser una fita decisiva en la història del nostre país. L'endemà d'aquesta consulta, els resultats ens han de permetre demanar al nostre govern, al nostre president, que dissolgui el Parlament i convoqui eleccions anticipades, de manera que sigui possible que l'11 de setembre de 2014 se celebri un referèndum oficial que ens porti a l'obtenció de l'estat català o bé que el Parlament aprovi la declaració d'independència. Fer-ho just 300 anys, després de la caiguda de Barcelona en mans de les tropes borbòniques que ens van arrabassar les nostres llibertats, aquell sí, serà el dia que haurem acabat la feina que varen començar a Arenys de Munt. Visca Catalunya lliure!
la veu cridar a Visca Catalunya amb totes les portades. Benvolguts companys i companyes, en aquest país res és fatal. Sí, ha arribat el moment luctuós de parlar de dins. No senyora, perdoni, no se'n vagi ara. Què dic? No se'n vagi, que hem de parlar de coses serioses. Bé, anem a l'altre. Conjuntament amb el fulletó, amb el programa que us han donat a l'entrada, us han lliurat un sobre destinat a fer aportacions econòmiques. Les que vulgueu, totes, per petites que siguin, seran ben rebudes i agraïdes. Les despeses de l'organització d'avui, per ser transparent, estan xifrades en uns 2.600 euros. Si tots hi posem un mínim d'un doret d'euro, sí, no res, ens surt regalat, el que hem mirat, només el Barça dona tanta satisfacció. Les aportacions les posem al sobret i les podeu deixar al vestíbul quan surti. Allà també, ho heu vist, podeu trobar taules per adherir-vos a bases per la independència, oferir-vos per col·laborar-hi i rebre la informació de l'activitat d'ara endavant. Abans de marxar cap a sopar o celebrar anticipadament la independència, també podeu passar per l'apartat merchandise. Ara estem una miqueta en el moment de l'activitat. I heu vist que tot aquest merchandise també contribueix a patrocinar la causa. El producte estrella, i més interessant, és una estelada de suport rígid de totes les tipologies, això no ens desbarallarem, que està pensada per col·locar-la al vostre balcó, ja té uns foradets, permanentment. Està calculada perquè aguanti, amb un material perquè aguanti fins al 2014, que llavors, evidentment, ja no farà falta, ja la podem desintegrar. En tot cas, el 2014 en compreu una altra perquè acabarem de començar. Finalment, després de l'apartat nocturn, us recordo que Manresa per la Independència organitza el proper 17 de febrer a les 8 del vespre a la sala d'actes del casino una conferència al voltant del dèficit fiscal i les limitacions pel desenvolupament econòmic català a càrrec d'un representant de la Fundació Catalunya Estat, que és un dels primers actes de Manresa per la Independència. Bé, anem concloent. Arribats a aquest punt, és el moment de recuperar la coral per la independència i mentre sona la moixaranga, obrir la llum de sala, la moixaranga himne oficial del País Valencià, els membres de la coral entraran a la sala amb una gran estelada. Que passi l'estelada. Amb l'estelada,
Abans de cantar tots els segadors, jo m'admiraré, aprofito l'ocasió per donar les gràcies a tots els professors que han vingut. Perdoneu. Volia fer un F5 i qualitat-me al software. De Manresa per la independència, vaja per la independència a partir d'avui. Encara no m'he dit, gràcies als operadors, a l'Ajuntament de Manresa, a tota la gent que ha contribuït a l'acte d'avui, membres de la Clau per la Independència, als tècnics que hi havia avui al teatre, el Josep Maria, el Jaume i el nostre rapsode, l'Àlex Guix, i en especial, òbviament, a tots vosaltres per continuar venint un acte de reafirmació més. Jo ja dic res més a dir. Endavant Manresa, endavant a Bages, i visca Catalunya lliure! Era un